del mar mentre torno amb tren de Barcelona. N'hi ha que som turistes i altres només immigrants, un món, dues classes de persones. Et dic Jaume, fa 42 anys que pujo a Montserrat a fer les vacances. Estic per aquí a la plaça, vaig a la iglesia, controlo una mica que el bestiar no descarrili. Jo era petit. Sí, jo era petit. El pare i la mare. Jo no era... Els cony.
Jo ja tenia, ja tenia bigoti, ja tenia bigoti. No, no, hi havia cremallera aquí. Quan em van casar aquesta bola. Anna, la Maria des de l'any 41, perquè almenys algú que parla seriosament. Doncs cony, no parlo així, hi havia el cremallera que arribava aquí, va dir meu pare i la mare. Ah, 51 anys, ja. Em van casar el primer d'això a 20 aquí dalt, 51. ¿Se me oye? ¿Se me entiende? 51. 51. Foti igual. ¿Andiamo? ¿Andiamo? Fisca igual. No recordo algo que vam començar com si... Bueno, es van conèixer, es van presentar tots, es van fer amics. I vaig dir, ui, havia sigut fer algo. Si pogués fer algo, ja farem. Sí, perquè aquí no hi havia gaire unitat, tothom anava pel ah, sí, seu sí. Ho van fer amb el carrer. Això no queda bé, això és sèrio. Sí, però això és veritat, si és així. Ho van fer perquè aquí baixaves i cadascú anava per ell i bon dia, ni res. Ah, no? Fa 25 anys ningú es saludava? 26 anys ningú es saludava? Anaves per l'ascensor i es consumava més que l'altre. I van fer això degut que ja ens fem una germanor, que és la que hem fet.